Així que el sol de rostre purpurí va abandonar l'aurora enmig de plors, el jove Adonis va sortir a caçar. Caçava molt, però es reia de l'amor. Llavors arriba Venus tota encesa i el pretén seduir tant sí com no. Oh, tu, 3 cops més atractiu que jo, flor principal del camp, rara dolçor que eclipses la bellesa de les nimfes, del blanc colom i la vermella rosa. Qui et va crear, veient el resultat, va dir: després de tu, la fi del món.